Sí, dels últims anys, i atenció, perquè el rècord està en 59-26. El rècord és a punt a punt, el rècord en aquests precisos moments, ara mateix, és el rècord de la prova. Ara és el rècord de la prova. Està passant aquí Sorio per la plaça de la Corona. Aquí veiem quina imatge, aixecant els braços al cel, al corredor canià. Se sap guanyador. I aviam quin és el temps, perquè realment, com deia el Josep Maria, pot baixar dels millors temps dels darrers anys. Recordem, l'any passat, Àlex Corio aconseguiria la victòria en 1 hora, 1 minut. Arribem a l'hora en aquests moments. Si apreta una miqueta més, baixa del temps de l'Àlex Corio. Sí, és evident que aconseguirà una de les millors marques de sempre del circuit, que postem aquesta hora. L'any passat ell va fer quart amb 1 hora 1, i per tant, doncs... Aquí veiem, com s'apropa Matthew Kipkoe a la línia d'arribada. Li queden pocs metres ja per aconseguir la seva primera victòria a la mitja marató granollers, les franqueses La Garriga. Ara sí, està a les portes, Si em poso enraonar amb el micro... No, si et poses enraonar per baix, em sembla que no... En Josep Maria ja seria allà sota l'arc, Sí, no, és que vull veure. Tu estaries sota l'arc. Està patint, està aquí en el set, però està patint perquè voldria ser allà baix. Per cert, que em va encantar quan vas cantar la victòria al Castillejo, Puc dir alguna cosa d'això o sortirà aquí? Estem en directe ara, Josep Maria. Estem en directe. Entra Matthew Kipkoe Kisorio, 1 hora, 1 minut.